Aquest curs vull viure moltes matrícules. Más fiestas. Dormir más. Viure, tal qual, ja està. Sense més, improvisant. Aprovar-se en Acadèmia. En aquest curs vull viure més espeta. Espero fer un bon tercer i preparar-me per fer un bon Erasmus l'any que ve. Tinc ganes de conèixer gent nova, fer més pinya entre tots i sobretot fer més activitats aquí que ens n'ofereixen moltes. Vull aprendre moltes coses interessants. Aquest curs vull viure al final del grau de Química. En aquest curs vull viure menys drames. Doncs, principalment passar-m'ho bé, fer nous amics, conèixer gent i aprendre, bueno, per això estic aquí, per aprendre sobretot. Molta festa, moltes bones notes i no sé, guai, no sé. Doncs, per aquest curs, amb aprovar, jo ja em conformo, que està molt complicat. Val, doncs esperem aprovar-ho tot i estressar-nos menys i fer més cafès a la cafeteria. Aprovar-ho tot i molta festa. Bueno.